Realment pel TERMCAT és molt important poder tenir aquí, durant aquests dos dies, un centenar de persones especialistes en terminologia de tota Europa que realment ens situen com la llarga tradició que tenim aquí a Catalunya i el TERMCAT concretament en el desenvolupament de la terminologia, penso que permeten mantenir aquesta posició d'avantguarda, ja dic, que tenim des de com a mínim fa 30 anys. I'm very happy that this is and so far has been a very multilingual event. The inauguration was all in Catalan. Then we saw an example before presented where there was Irish, German, Czech, English and French. We have representatives from basically all over Europe, larger languages and smaller languages like Welsh, also Nordic languages, Swedish like my own language, Finnish, but also Portuguese. And so I think it's well covered, like it should be in an EAFT summit. It's a European event, multilingual event. Doncs aquests dos dies han estat dos dies molt especials, plens de coneixements, plens d'emocions, de retrobades, i ha estat tot un plaer i tot un enriquiment poder construir dos dies de coneixement amb més de 100 professionals que treballen en la terminologia a Europa i poder intercanviar amb ells experiències culturals des de perspectives i des de llengües molt diferents.